Hola a tots i benvinguts al segon podcast de l'Equipa, que avui tenim les baixes de Joan Cortés i Lluc Muñoz, però ens acompanyen els tertulians habituals Roger Jimeno, Adrià Carbonell, Roger Duran i servidor de vosaltres, Pau Soler. Avui parlarem d'un tema que ha caigut com un terratrèmol en les últimes hores a Can Barça. En les últimes hores, el famós davanter centre Joao Félix s'ha ofert al Barça en una entrevista amb Fabrizio Romano. El futbolista portuguès ve d'una mala temporada en la que va sortir cedit al Chelsea, però en temporades anteriors ha demostrat el seu elevat rendiment. Què en penseu vosaltres de tot això? Roger Duran, què en penses sobre el possible fitxatge de Joao Félix pel Barça? Jo, primer de tot, crec que seria un bon fitxatge, però el que no acabo de tenir clar és la posició en la que jugaria, perquè jo el veig més aviat com a un segon punta, però en el tipus de joc del Barça no sé ben bé quina posició el faria jugar Xavi. I creus que no podria encaixar en el nostre sistema de joc i per tant no seria un bon fitxatge? A veure, jo crec que seria un bon fitxatge, el que passa és que potser, si sortís malament, seria un cas semblant al de Griezmann el 2019, que era un bon jugador però no acabava d'encaixar les posicions que se'l posava. No sé. D'acord. Algú més? A veure, jo també vull comentar una cosa, Pau, i és que abans que hem estat parlant un momentet, també hem comentat el que costaria portar el jugador, ja si fos una sessió seria per una temporada o el que fos, i amb les variables que s'hi posessin, però si parlessin d'un fitxatge, no sé fins a quin punt l'Atlético deixaria sortir Joao Félix per unes xifres assequibles pel Barça. És que en Joao Félix va costar 127 milions, Per això. I l'Atlético se l'ha de treure per com a molt poc 100 milions. Tu què en penses, Adrià? A veure, jo penso que el fitxatge de Joao Félix pel Barça serà un error si arriba acabant venint al Camp Nou o al estadi Lluís Companys. Jo crec que seria un error, ja que Joao Félix ha estat venint unes temporades una mica dolentes, diguéssim, amb el Chelsea ha tingut molts pocs minuts, molts pocs gols, diguéssim, i després amb l'Atlètic de Madrid ha tingut aquell problema amb el Cholo Simeone i que no han acabat de quadrar. Jo crec que el Futbol Club Barcelona ara té una davantera que li té ganes a posar gols, assistències, un palmarès que poden arribar a fer increïble. Jo crec que el Barça, ara que té a Lewandowski, a Rafinha, a Dembélé, a Ansu Fati, a Ferran Torres, a Vitor Roque, que arribarà l'any que ve, jo crec que el Barça no té que fitxar ningú davanter més i jo crec que ja està ben suplit la part davantera del Futbol Club Barcelona, així que jo crec que no sortiria molt rentable. Roger Duran, tu també creus que seria un problema per al vestuari, com han dit últimament? No, jo crec que aniria bé, perquè d'aquesta manera podries alliberar places, perquè pensa que a més tens Abde i algun jugador del filial que et pugui ajudar algun dia. Jo crec que un bon jugador que li donés el pas a Joao Félix, si es donés el cas, seria Ferran Torres o Ansu Fati, que són els que millor estan posicionats a la rampa de sortida. Aquests jugadors que no han acabat de demostrar tot el que poden donar, jo crec que podrien ser els adequats per deixar-li lloc a Joao Félix. Roger Jimeno, tu també penses que hi podria haver un overbooking en la posició de davanter, centre o extrem en el cas de que vingués Joao Félix? En la posició d'extrem jo crec que sí, perquè ja en tenim uns quants, però a davanter centre no crec que hi hauria overbooking perquè tenim a Lewandowski, també tenim a Ferran, que també pot jugar, però no és la seva posició preferida. Llavors jo crec que potser seria també una solució per si el del pivot del Barça no surt bé amb Oriol Romeu, tenia a Joao Félix a dalt, encara que no sigui l'estil amb què juga el Barça, no, normalment, que jugueu amb un pivot en comptes d'un mig centre ofensiu, es podria utilitzar també amb aquest Joao Félix, no, una miqueta més adelantat, perquè pugui donar passes a Lewandowski, que és bàsicament el que feia Müller quan Lewandowski estava al Bayern. I així
Lewandowski s'ha fet un nom gràcies a aquests passes que rebia des d'un mig centre ofensiu o des d'un segon punta. I una pregunta que us faig ara a tots. Creieu que necessitem un altre davanter, encara que no sigui Joao Fèlix? Vosaltres creieu que el Barça necessita un altre davanter o ja té ben suplides totes les posicions en l'atac? Roger Duran. Jo dic que el Barça necessita un altre davanter que no sigui Lewandowski si el preu que ens ha de costar sigui inferior a 10 milions d'euros, perquè llavors podria arribar en qualitat de cedit o el que fos. Però jo crec que Lewandowski necessita descansar alguna estona i necessitem algun punta tipus, posa-li, tipus Aubameyang l'any passat o Luke de Jong fa 2, que d'aquests que t'entren 10 minuts i et marquen un gol per revolucionar un partit. Adrià? Mira, jo estic en d'acord del Roger, que sé que necessitem un altre davanter, i jo a més et puc portar un que perfectament pot ser que pot ser Tati Castellanos. Tati Castellanos pot ser un davanter que pugui estar suplent, que pugui jugar alguns partits de Lliga, Copa o Champions fins i tot, i crec que Castellanos podria fer un bon paper al Barça, com heu dit, de Luke de Jong o també d'altres davanters suplents, i jo crec que aquest nom és bastant bo i a més està per sota del preu de 10 milions, així que jo crec que és un davanter que aniria molt bé al Barça. Així que he posat aquest nom perquè sí. Però llavors tu el compraries o demanaries la cessió? Jo faria com el Girona i demanaria la cessió. Si no es pot, doncs el fitxaria per 5-7 milions d'euros al voltant d'aquest preu. No més, perquè em semblaria una bogeria fitxar aquest davanter per més de 10. Jo, per la meva part, em podria considerar una miqueta ferranista. No del tot, tampoc és que tingui plena confiança en el xaval, però jo crec que si es necessita un davanter centre, Ferran és un home que no ho faria malament per suplir aquesta posició que té Lewandowski. Doncs moltíssimes gràcies per haver estat atent en aquesta segona edició del podcast de l'Equipa. Moltes gràcies a tots els tertulians i us esperem a la pròxima. Adéu a tots. Adéu.